Moltes persones tenen dubtes sobre quantes vegades s'han de rentar les dents al dia per mantenir una bona salut bucodental. Segons els odontòlegs, la resposta ideal seria després de cada vegada que mengem alguna cosa, ja que fins i tot aliments lleugers com fruita o fruits secs poden deixar residus que afavoreixen la formació de placa dental. Tot i així, aquesta pràctica pot ser difícil de seguir al peu de la lletra. Per això, els experts recomanen una opció més realista: raspallar-se les dents almenys 3 vegades al dia després dels àpats principals: esmorzar, dinar i sopar. Aquesta rutina permet minimitzar el temps que les restes de menjar romanen a la boca, ajudant a prevenir problemes dentals. Cal destacar especialment el raspallat nocturn. A la nit, la producció de saliva disminueix, cosa que redueix la capacitat natural de la boca per neutralitzar els àcids. Això crea un entorn favorable per als bacteris nocius, que poden danyar les dents i les genives mentre dormim. Per tant, assegurar-se que la boca estigui ben neta abans d'anar a dormir és essencial per a la protecció de la salut bucal a llarg termini. Amb aquests senzills hàbits es pot mantenir una higiene bucodental òptima i evitar futurs problemes dentals.